Veiem, en començar, arrenca el judici per la mort d'un menor al centre d'Espinaret l'octubre de 2015. El banc dels acusats asseuen l'exdirectora i el cap de manteniment del centre. Anem en directe fins als jutjats. Margalida Riera, bon dia, compte'ns. Bon dia. La Fiscalia demana 2 anys de presó per cada un dels 2 acusats. Se'ls imputen un delicte d'homicidi per imprudència per omissió. El 15 d'octubre del 2015, el jove Osvaldo era a la seva habitació i va calar foc al matalàs. Quan varen aconseguir entrar, ja el varen trobar mort. Avui aquí al judici, la Guàrdia Civil ha explicat que quan varen arribar varen trobar múltiples irregularitats. No funcionava el sistema antiincendi, tampoc no funcionava l'alarma de l'habitació. La porta no era de seguretat i el matalàs no era ignífug, de fet, es va cremar. Avui aquí l'exdirectora d'Espinaret ha explicat que ella desconeixia que no funcionava el sistema antiincendis, ha dit que per un incident greu amb l'intern es va retirar tot el cablejat de l'habitació, però que ella havia ordenat que això es tornés a restablir, i també ha dit que feia mesos que s'havien comprat matalassos ignífugs i pensava que ja s'havien posat a totes les habitacions. El judici continuarà demà. La comunitat autònoma ja ha indemnitzat amb 224.000 euros la família de la víctima. El succés es va produir fa prop de 3 anys, l'octubre del 2015, aquí dins, en una de les habitacions del centre de menors d'Espinaret. Un dels interns, de 17 anys, va calar foc al matalàs de l'habitació on l'havien tancat com a mesura educativa correctora. Per encendre el matalàs va fer servir una capsa de mistos que no li trobaren quan el ficaren dins la cambra. El foc es va estendre ràpidament i el jove va morir a dins. L'habitació estava tancada des de fora, però els panys no funcionaren correctament i el personal del centre, quan s'adonà de l'incendi, va intentar forçar la porta amb un extintor, però finalment accedir per la finestra. Ja era massa tard i els efectius d'emergències no van poder fer res per salvar-li la vida. Dies després del sinistre es va saber que el sistema de detecció antiincendis del centre feia més d'un any que estava inoperatiu i també que el sistema d'alarma de l'habitació s'havia retirat per evitar que el jove el fes malbé. El passat abril, l'Audiència de Palma confirmava que s'havia de dur a judici l'exdirectora i el cap de manteniment del centre per un presumpte delicte d'homicidi per imprudència.